El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Com esteu? Benvinguts a Europa 50. El Parlament Europeu ha aprovat una proposta per simplificar els divorcis entre persones de diferents nacionalitats. A la Unió Europea es produeixen cada any 170.000 divorcis d'aquest tipus. El problema és que no quedava clar quina legislació s'havia d'aplicar. La dels nacionals? La de l'estat on s'han casat? Bé, fins ara no se sabia. La nova norma permetrà a les parelles escollir de mutu acord en quin estat membre desitgen divorciar-se. Això sí, hauran de complir com a mínim un d'aquests requisits, que sigui el país de la seva nacionalitat, que sigui un on hagin residit com a mínim 3 anys o que sigui l'últim de residència. Els eurodiputats proposen que també es tingui en compte el país en què s'ha celebrat el matrimoni. En qualsevol cas, encara falta la ratificació del Consell perquè la proposta es converteixi en norma. Els eurodiputats, el president de torn Nicolas Sarkozy i el president de la Comissió Europea Durão Barroso han debatut en el Parlament Europeu sobre la crisi econòmica. Dies abans, l'Eurocambra reclamava una reforma de l'estructura de supervisió del mercat financer europeu. Però què ha passat? Per què les persones patim les conseqüències d'una crisi econòmica? En sabem els orígens? Nosaltres ens atrevim a explicar on es troba l'origen de la crisi. Durant anys, els tipus d'interès en els mercats financers internacionals han estat molt baixos. Un dia, algú en els Estats Units va pensar que podia guanyar més diners si donava préstecs més arriscats, pels que podia cobrar més interessos. Per aquest motiu, va començar a donar hipoteques als coneguts com a ninjas, persones sense ingressos, sense feina i sense propietats. Des del punt de vista financer, no hi havia cap problema. Com que l'economia americana anava bé, el ninja podia trobar feina i pagar la hipoteca. I si en algun moment no podia pagar-la, el banc es quedava amb la casa. Amb el boom immobiliari, aviat la casa tindria més valor que la hipoteca concedida. Acabaven de néixer les hipoteques subprime. L'èxit de la fórmula va fer que els bancs deixessin molts diners a molts ninjas. Per aconseguir més capital i continuar amb els préstecs, els bancs americans van demanar diners a altres bancs del món. Per fer-ho, els bancs van agrupar les hipoteques en paquets. És a dir, en comptes de tenir, per exemple, 1.000 hipoteques soltes, les agrupes en 10 paquets de 100 hipoteques i les vens. El problema és que dins els paquets hi ha hipoteques de tot tipus, bones i dolentes. Com aconseguien vendre aquests paquets tan arriscats? Entre altres coses, perquè tenien noms molt macos. No compraries hipoteques basura, però sí mortgage-backed securities. I en segon lloc, perquè qui ho comprava obtenia beneficis molt ràpidament. Així, quan una persona en el món ingressava els seus diners, al cap de res, aquests diners estaven als Estats Units a punt per concedir una altra hipoteca basura. I això és el més important. Tots aquests productes financers escampats pel món es basen en hipoteques subprime. I al final, esclata la crisi. L'any 2007, el preu de la vivenda als Estats Units cau. Els ninjas es troben amb una casa que val menys del que paguen. Altres es queden sense feina. Resultat, deixen de pagar les hipoteques. Els bancs es troben llavors amb cases que no poden vendre i préstecs que no poden recuperar. Els paquets que tants diners donaven deixen de tenir valor i ningú els compra. A més, ningú sap qui té què. Per aquest motiu, els bancs paren de deixar-se diners per por a deixar-los a algun banc que no els hi pugui tornar. Com que els bancs no es deixen diners, puja l'Euribor. I com que puja l'Euribor, la gent aquí paga més per les seves hipoteques. I com que la gent paga més per les seves hipoteques, gasta menys en el mercat. I com que es gasta menys en el mercat, es perden llocs de treball. I això és el que es coneix com una crisi amb majúscules.
I amb això acabem el programa d'avui. Com sempre, recordeu, si teniu ganes de tornar a visionar algun dels nostres programes, ho podeu fer per internet, si ens visiteu a www.molatv.cat. Fins la propera, europeus!